Si un dia venga fora ella, sols ho saber, sols ho saber. Estic enamorat del meu barri i per això tot el que és fora d'aquí, de la plaça de les Set, més avall, són rodalies. He posat rodalies fins al Taj Mahal de l'Índia. Queda una mica més lluny, però vaja, un surt de casa i no sap on prendrà el vermut. Del barri del Coll, no els he comptat mai, però vaja, potser 50 o 60, no sé, o potser menys, no me'n recordo. Sí que l'exposició que hi ha, que es pot veure a l'Orfeó Gracienc fins al dia 31, i hi ha 115 dibuixos i no estan tots. O sigui que al llibre em penso que hi ha com... no les he comptat, però 150 o 160 il·lustracions, més alguna fotografia, més també he posat els dibuixos de Can Móra que va fer la Pepita Pardell, també he posat uns dibuixos que va fer l'Antoni Borrell i alguna cosa més. Vull dir la memòria històrica del barri. Moltes coses me les han aportat. El llibre també, abans ja ho he mencionat, hi ha l'homenatge als que falten, els que ja han mort. Eren 11 que vaig posar dos a última hora i després va morir un altre, que va ser el Jordi Prats, que és l'últim, que fa uns 20 dies que va morir. Primer volia aclarir que l'editor del llibre és ell, perquè estem aquí parlant d'una autoedició, estem parlant de nosaltres, com a Edicions TPG, el que hem donat són els serveis editorials, que és ajudar l'autor a passar d'un totxo de 400 i moltes pàgines, de més de 200 i pico imatges, a dir, bueno, esto es infumable, tenemos que bajarlo, i d'aquí baixar a 200 i després, no, pugem a les 300 i pico que hi ha ara.